Bon dia, senyores i senyors. Anem a començar l'acte d'inauguració de la campanya de promoció de la producció integrada. Volem, en primer lloc, agrair molt sincerament la seva presència en aquest acte a l'honorable Josep Maria Pelegrí, conseller del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, el senyor Eliseu Muní, president del Consell Català de la Producció Integrada, el senyor Miquel Molins, director general d'Agricultura i Ramaderia, i el senyor Jaume Fabà, director territorial del DAM a Lleida, així com la resta d'autoritats aquí presents. Igualment, agraïm a tots vostès que ens honorin amb la seva presència en aquest acte. Sense més dilació, té la paraula el director de Carrefour a Lleida, el senyor Filomeno García. Bon dia. Il·lustres el senyor Josep Maria Pelegrí, conseller del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural. Senyor Miquel Molins, director general d'Agricultura i Ramaderia. Senyor Eliseu Muní, president del Consell Català de la Producció Integrada. Demés autoritats, amics, productors, medis, col·laboradors de Carrefour, senyores i senyors. Bon dia a tothom. Bueno, en primer lloc, m'ha portat el discurs en castellà. Aquests de Madrid no saben on som, no? Jo, si em permeten, intentaré llegir i traduir a la vegada, con la qual espero que em perdonin si hi ha alguna cosa. Bon dia a tothom. Vull agrair en primer lloc la presència a aquest acte de la presentació de la tercera edició de la campanya de producció de la fruita d'os, on podem trobar, entre altres, préssec groc, vermell, paraguayo, nectarina i semilla. I de semilla tenim pomes i peres, de producció integrada. Una campanya que estarà vigent fins el 4 d'octubre en tots els centres Carrefour de Catalunya, com reflexe de la història que implica a Carrefour, que manté amb tots els petits i mitjans productors de la zona. Una campanya a través de la qual queda patent una vegada més el ferme compromís de la nostra companyia amb els petits i mitjanes empreses de Catalunya, perquè nosaltres, els productors d'alimentació i en especial els productes frescos, som absolutament vitals. El nostre model comercial no existiria sense ells. Els que els coneixen ho saben, els que no solo tenen que dar un vistazo per les places de mercat. Tot un reflexe pensant en correspondre a la demanda dels nostres clients, aquells que em dirigeixo amb el nostre esforç diari per mantindre el nivell comercial que ells mereixen. Això ens compromet a realitzar accions responsables de la mà de la societat local on estem, atents que ens convertim en actors claus amb desenvolupament econòmic dels llocs on estem implantats. No cap dubte que la nostra presència implica una important inversió local, que és traduir locals del nostre sortit, el que suposa un impuls dinamitzador de la zona on treballem. Som empreses agroalimentàries que tenen la nostra red de Carrefour, tant interna com externa, a la vostra disposició. Per terminar, vull agrair a la Generalitat de Catalunya el suport que ha prestat a la campanya de la producció integrada i especialment al conseller del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, el senyor Maria Pelegrí, que amb la seva presència en aquest acte i, com no, al reste de les autoritats que avui ens acompanyen, igualment vull agrair al Consell de la Producció Integrada tota la col·laboració prestada i a tots vostès a la seva presència pel seu acte. Gràcies i benvinguts a Carrefour Lleida. Moltes gràcies. Gràcies, Filo, per les teves paraules i per l'esforç de traducció simultània. Ara té la paraula el president del Consell Català de Producció Integrada, el senyor Eliseu Muní.
Hola, bon dia a tothom. El molt honorable president, Josep Maria Pellegrí, conseller del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca. Ens acompanya el senyor Miquel Molins, director general, el senyor Jaume Favà, també director territorial, el senyor Jesús Hinarejos, director regional de Carrefour, la senyora Maria Cid, la responsable institucional, François Boulet, el cap d'àrea de fruites de Sacomo. També una salutació especial pel senyor José Hernández, que és el nostre contacte més directe en Sacomo. Representants de les entitats també que formem part del Consell, Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya i Unió de Pagesos. I com no, també vull nomenar també les empreses proveïdores que estan aquí presents i que també estan contribuint moltíssim a la seva fruita en aquests actes. Actel, Fruits de Ponent, la Cooperativa de Soses, el grup fruiter de Benissanet, Nufri, de Giropoma, Raimat. Els representants també, que també fan possible el Consell Català de Producció Integrada, les entitats de certificació i control, el Bureau Veritas, el Kiwa, els de Plus, els mitjans de comunicació, que també fan difondre aquest acte, els companys de la Junta, amics tots. Vull dir només 4 breus paraules. Jo crec que és el 4è any que estem aquí i per tant és l'any de la consolidació. Hem consolidat ja la producció integrada. Amb aquest acte de promoció que fem aquí a Carrefour, crec que el denominador comú que ens agrupa a totes les empreses que estem aquí, que és el nostre STIC, que és la Marieta. Les empreses que esteu aquí creieu en la Marieta, les empreses que creieu aquí creieu amb el model de producció de la producció integrada, perquè darrere la Marieta sabeu que hi ha la qualitat dels nostres fruits, sabeu que és un producte de proximitat, que és un producte que fem sostenible la sostenibilitat del camp, i sabem també que a darrere d'una certificació de producció integrada hi ha una traçabilitat que dona prestigi a la nostra Marieta. I és important que ens trobem aquí i celebrem un cop l'any aquí amb aquesta empresa, que ho celebrem i que ens posem tots a la mateixa taula per estar tots molt contents del que estem fent, però sobretot del que tenim entre mans. Perquè en aquests moments, i aquest any és un d'ells, on a vegades els preus no acompanyen, encara ens hem de tenir molt més forts, hem de tenir molt més ànims, saber que fem un gran producte, saber que sota la Marieta, que sota el paraigües de la producció integrada podem anar per tot i podem consolidar i conquerir els mercats que ens proposem i que això és el futur. Cal destacar també l'esforç econòmic que comporta per a les empreses, perquè no solament el certificar i no solament els productors, sinó també proposar els stickers, perquè gastem diners pel tema de la promoció. I aquest és l'objectiu de la campanya. Agrair primer a les empreses que han vingut aquí, però també, ja que estem aquí en un establiment de comerç, és per donar a conèixer als consumidors de què és la Marieta, de quins són els seus productes, de la qualitat, que són productes de la terra de la sostenibilitat. I com no, és el 4è any, però nosaltres volem que aquesta consolidació passi també per molt més anys i per tant des d'aquí no farem res més que agrair a part de les autoritats de les vostres empreses que heu vingut, també com no agrair a Carrefour i a Sacomo pel recolzament que ens fan aquests actes. Gràcies per Gràcies. Clausura l'acte el conseller del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural, senyor Josep Maria Pellegrí. Molt bon dia, director general de Carrefour, president del Consell Català de Producció Integrada, director institucional de Carrefour i director de la planta de Lleida de Carrefour, director general, director territorial, president de Poma de Girona, representants de diputats, regidors, directors, alcaldes, representants de les diferents empreses i productors, subministradors, cooperatives, etc. Jo el primer que he de fer, perdoneu-me, però és agrair al president del Consell Català de Producció Integrada que m'hagi fet president perquè vindré aquí a Carrefour a tastar la producció integrada. President, fantàstic, gràcies. Més endavant,
Bé, primer deixeu-me agrair a Carrefour, que és qui ens acull avui aquí i qui és qui crec que li hem de fer un agraïment especial per aquest compromís, no? Perquè les coses es van fent a poc i les coses sembla que no incideixen, sembla que una acció petita fa 4 anys quan vam començar en un centre Carrefour la van fer l'any següent, la van fer l'any passat a la Maquinista, no ho recordàvem, la fem avui a Lleida, doncs això, com deia el president també, consolida una manera de fer, una manera de pensar i també sobretot consolida una tendència, no? Quina tendència consolida? És evident, deixi'm parlar primer de Carrefour perquè jo crec que és qui ha demostrat aquest major compromís durant aquests anys amb una acció contundent, si em permeten l'expressió, i continuada, que permet visualitzar una feina molt amagada, molt més anònima dels productors com a persones i com a empreses i després de les cooperatives, de tota l'associació i òbviament també del Consell Català de Producció Integrada. Evidentment que això es pot fer de moltes maneres, però Carrefour des del primer dia, des de fa 4 anys, es va voler comprometre amb aquesta acció, l'ha mantingut. Crec que des del punt de vista del govern de la Generalitat estem orgullosos i contents i agraïts de que Carrefour, que té la seva presència i el seu nom, vulgui també participar en aquesta empresa que és de tots, que és de país, no? Perquè és evident que si Carrefour no vegués aquest interès, aquest valor afegit que pot donar en les seves botigues, en els seus establiments, des del punt de vista del que significa la producció integrada, segurament no hagués optat per aquesta opció i n'hagués pres una altra que té possibilitats i maneres de poder-ho fer perfectament. Per tant, quan és així, permetin-me que faci un primer agraïment sentit a Carrefour per aquest compromís. En segon lloc, també Carrefour no podria fer el que fa, no podria tenir aquest compromís si no hi hagués aquesta capacitat de producció en aquestes condicions. Vostès saben que la producció integrada és al mig entre el que és la producció convencional i el que és la producció ecològica, no? I que també no només és un tipus de producció, sinó que també demostra, manifesta d'una manera expressa un compromís amb la qualitat, òbviament, però sobretot també amb la sostenibilitat. És aquella manera d'anar avançant a poc, d'anar avançant de manera compromesa, amb pas ferm, cap a un element que tots volem, que cada vegada la consciència ciutadana ens demana més, que és aquest compromís amb la sostenibilitat. I per tant podem ajuntar aquesta capacitat de producció amb aquest sentiment de sostenibilitat, aquesta millora pel nostre entorn que comporta produir en aquestes condicions, aquest sentiment, aquesta voluntat empresarial de Carrefour d'acollir en aquestes temporades aquesta producció integrada que des d'ara mateix la podem consumir, òbviament, en tots els centres Carrefour i que a més dona un valor afegit més, si em permeten, que és la proximitat. N'ha fet referència també el director institucional de Carrefour des del punt de vista de que aquesta producció que es fa al territori, que també es coneix perquè ens coneixem tots, les persones que estem produint, per tant que també vulguin afegir aquest element de proximitat, aquest element d'intentar la venda en circuit curt, aquesta possibilitat que dona que el productor sàpiga que allò s'ha produït al voltant del centre on s'està expedint i on s'està consumint, doncs crec que també té un valor, no? Per un país que tinguem persones, sectors concrets que tinguin aquest compromís és important i que puguem tenir oportunitat en un moment com ara de poder expressar, manifestar i a més exposar aquest excel·lent producte, doncs crec que és una satisfacció per part de tots. I a més fer-ho, com deia al començament, quan hi ha accions continuades, encara que semblen petites, van consolidant la tendència. El president del Consell Català de Producció Integrada parlava de la Marieta, no? Jo crec que cada vegada més aquesta identificació d'aquest símbol del que és i del que significa la Marieta no cal preguntar què significa, no cal preguntar què és, perquè la gent identifica perfectament i directament la Marieta amb un determinat estil de producció, amb un determinat estil de compromís amb la sostenibilitat i sobretot també amb un determinat compromís amb el que és la qualitat, la sostenibilitat i la traçabilitat del que són els productes. Per tant, podem veure com en un acte com aquest, que és senzill però que té molta intensitat, podem demostrar a la ciutadania que per part, en aquest cas de la cadena Carrefour, per part també dels productors, tenim una capacitat d'exposar productes, d'oferir al consumidor aquell producte que d'altra banda cada vegada demana més, que és aquesta major consciència crítica amb les produccions, més saludable, més segura, més sostenible, que els hi oferim aquí, en aquests establiments de Carrefour, com deia, en aquest acte que presentem. Per tant, per part meva, agrair a totes les parts, que sé que això no és fàcil, que ha costat, que aquests esforços al final tenen recompensa, i estimular-los a que això segueixi en el futur. I per tant, que no només quedi en aquest acte, que també, que en puguem fer molts més durant els anys veniders i que realment aquest compromís que s'està expressant en els últims anys sigui una trajectòria de continuïtat per a una
voluntat ferma estructural de les empreses, en aquest cas de Carrefour, com de les productores, de seguir produint d'aquesta manera. És evident que avui no podria acabar la meva intervenció sense fer una petita referència no només al que estem fent, que ja ho he fet, i crec que el compromís per part meva d'estar aquí ho demostra, sinó també a una situació conjuntural que estem patint tots plegats. En aquests moments sabem que la fruita està patint un mal moment, està patint un moment econòmic complicat, complex. La coincidència de produccions en diferents estats, França, Itàlia, Espanya i a Catalunya, òbviament, comporten moltes tensions. Aquestes tensions crec que en aquests moments no s'han sapigut canalitzar correctament, especialment per part dels agricultors francesos. No hi ha cap voluntat d'estigmatitzar ningú, però sí que crec que des d'aquesta tribuna i des del càrrec que em toca en aquests moments ostentar, home, sí que vull fer una crida a tots a la responsabilitat. Crec que la nostra feina com a productors és produir bé, produir amb qualitat, produir amb aquests criteris que estem fent de sostenibilitat i d'intentar donar un valor afegit i un producte al consumidor que el valori, que l'apreciï, que el vulgui consumir. I aquesta és la feina que hem de fer nosaltres i que us encoratjo i us emplaço a que la seguiu fent. Però també hi ha altres responsabilitats que no estan exercint qui les haurien d'exercir, que són en aquest cas les autoritats franceses. Haurien de vetllar molt més per la seguretat de les autopistes franceses, dels camions catalans i de la fruita que ve del nostre país, i per tant torno a demanar públicament que França posi tot allò que ha de posar i es posi les piles a l'hora de defensar la lliure circulació de mercaderies en un mercat lliure com el que tenim, i per tant crec que aquest no és una petició que pot ser considerat com una exigència impertinent, sinó que és una necessitat de que els productors tinguin la confiança que qualsevol producte que es posi en un camió en qualsevol destí podrà tenir llibertat de circulació en l'estat francès. I en segon lloc també reclamar la Comissió Europea. La Comissió Europea estableix unes regles que són moltes vegades molt estrictes, vosaltres ho sabeu, des del punt de vista de documentació, de burocràcia, d'exigència, que nosaltres respectem i complim. Doncs ara també és l'hora de demanar que compleixin ells aquelles normes que ells han fet des del punt de vista de l'activació de les mesures extraordinàries en moments de crisi de mercat, perquè és evident que nosaltres necessitem que allò que la Unió Europea estableix de fer quan hi ha aquesta situació, la faci. El que no pot ser que tinguem normes molt estrictes per produir, que les tenim, i després a l'hora que la Unió Europea ens correspongui quan nosaltres tenim necessitats i problemes, com ara en la crisi de preus, la Unió Europea no actuï. Per tant, també des d'aquesta tribuna voldria fer una crida de responsabilitat a la Unió Europea, a la Comissió Europea, perquè faci el favor d'activar aquestes mesures que ens podria permetre donar major tranquil·litat en uns moments de tensió com les que hi ha ara. Gràcies a tots, espero que això es faci, que ben aviat puguem tenir bones notícies en aquest sentit i emplaçar-los a tots a poder seguir, sobretot consumint i comprant aquest tipus de producte, que és el que beneficia als productors, a les cooperatives, a les centrals i a Carrefour, i que és el que tots plegats ens en podem gaudir des del punt de vista de qualitat i des del punt de vista de salut. Moltes felicitats a tots i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, conseller. De veritat que el seu reconeixement ens omple d'orgull a tots com a companyia. A continuació realitzem la foto de família i una petita visita a la zona de producte fresc on es troba implantada la fruita de producció integrada. Posteriorment realitzem una visita a la plantació d'un dels nostres proveïdors, membre del Consell de Producció Integrada, proper al Castell d'Albatàrrec. Moltes gràcies a tots per la seva assistència.